Bueno, bona tarda a tots. Donar-vos les gràcies per estar aquí. Com sabeu, vam fer una exposició, Amics en Biel va fer una exposició d'accessibilitat aquest any, al mes d'octubre, i arrel d'aquesta exposició doncs, vam pensar que seria bo que vinguessin persones expertes en el tema i ens expliquessin una miqueta més en qüestió el que és l'accessibilitat, de quina manera podem fer que el poble sigui més accessible i bueno, temes que ells us explicaran. Ara jo presento. En primer lloc tenim l'Enrique Rovira Veleta, que és en B alta, m'he equivocat, l'he posat en B baixa, ho sento. I bueno, llegiré perquè aquí hi ha molta cosa a dir de l'Enrique. Bueno, l'Enrique és arquitecto responsable del área de accesibilidad en la Escuela de Arquitectura de la Universidad Internacional de Cataluña, Barcelona, y director del Estudio de Arquitectura y Consultoría Rovira Veleta Accesibilidad SLP, y responsable de la accesibilidad en el Comité Organizador de los Juegos Olímpicos y Juegos Paralímpicos de Barcelona en 1992, y asesor de las normativas de accesibilidad en la Generalitat de Cataluña. Ell tractarà el tema d'urbanisme. Bueno, ho he fet molt bé perquè no porto ulleres i ho estic veient bé. Anna Folls és del moviment de l'associació Canviadores Inclusivos. I Pol Cuartero i Parreu és un estudiant de la ETSAB, que és una universitat, i ens parlarà del tema del mapatón, que aprofito per dir-vos que ho farem el dia 3 de desembre, amb 80 voluntaris del Pla Marcell. Sortirem per Cardedeu a fer uns mapes dels punts que no són accessibles del poble, per tenir una eina millor per poder col·laborar amb l'Ajuntament i fer coses en conjunt. Us deixo en primer lloc us deixo amb el Pol. Val, bueno, jo vaig participar en una mapa. Sí, jo vaig participar en una mapatón l'any passat a través d'una assignatura optativa de la carrera, no? La qual es diu Habitatge i Cooperació. I bueno, llavors, bàsicament, una mapatón és una acció col·laborativa per estudiar i analitzar diversos punts de l'urbanisme, no? En els que trobem problemes i els geolocalitzem per més endavant poder tindre aquestes dades i analitzar-les, no? Llavors, nosaltres de mapatons poden haver-hi molts tipus i nosaltres ens centrem en la mapaton de l'accessibilitat, la qual, bueno, doncs és una anàlisi de totes aquelles barreres d'accessibilitat, no? Les quals actualment no teníem en consideració i bueno, doncs, el que intentem és sensibilitzar sobre aquests problemes i en un futur dissenyar noves solucions per a aquests problemes, no? L'eina que utilitzem és una aplicació del mòbil, la qual es diu Mapatón UPC, que serà la que utilitzarem aquest divendres. Llavors, l'any passat vàrem fer dues, una que era la Festa de l'Arquitectura i després una altra que va ser el mateix dia del 3 de desembre. No? Aquesta va ser la primera que vam fer en el campus sud. Per temes de Covid només van participar els estudiants de l'assignatura i alguns convidats que va presentar la nostra professora. I es tractava d'analitzar el campus sud de la zona universitària de Barcelona. I, aquest dia vam tindre diverses activitats. Una d'elles era representar un habitatge per veure com s'hi podia accedir amb cadira de rodes, i entre d'altres, no? I l'activitat principal va ser la mapatón, la qual bueno, doncs, va ser interessant perquè vam poder participar mitjançant pals per a persones amb problemes de visibilitat, no? I cadires de rodes per posar-nos a la pell d'aquesta gent, no?
i entendre realment quines eren les problemàtiques. Aquí bueno, he portat un petit vídeo, no sé si es podrà posar. No. No, no deixa. Bé, en tot cas, el vídeo es pot trobar a la pàgina d'Instagram de COC Barcelona, no? Els quals van ser els que van editar-lo, no? I bueno, era per presentar una mica les activitats que vam fer. I aquesta va ser la segona Mapathon, que la vam realitzar el 3 de desembre. En ella van participar diversos ajuntaments i diverses entitats, no? De diverses localitats de Catalunya. En el meu cas em va tocar els Jardins de Magalí de les Corts. Cada entitat convidava diverses persones amb diversitat funcional, no? I bueno, va ser bastant interessant perquè en el nostre cas vam analitzar un parc i vam veure totes aquelles problemàtiques que trobàvem constructivament i totes aquelles senyalitzacions que trobàvem a faltar realment per entendre el lloc. I bueno, una mica he posat algunes imatges en les que es veu l'aplicació com és i què és el que es mapeja i finalment el que tant ajuntaments com persones interessades poden veure a la pròpia pàgina web, no? De mapatons ja realitzades per tindre, bueno, doncs entendre totes aquestes problemàtiques i veure que realment coses que no tenim en consideració doncs són greus. I bueno, aquí és una mica els anàlisis que vam fer, bancs que no estaven senyalitzats, papereres que no tenien les marcacions i per persones amb visibilitat reduïda doncs no els anava bé, no? I ja està, seria tot. Merci. Bona tarda. Bona tarda. En primer lloc, m'agradaria primer donar-vos les gràcies a l'Ajuntament de Cardedeu, Noelia, a tu, als amics d'en Biel, a l'Anna també, a vosaltres per assistir aquí, vale? Als meus companys del País Basc, Caixo Lagunac. Jo sóc del moviment de Canviadores Inclusivos, que és una entitat sense ànim de lucre, que va néixer a Bilbao. Llavors, aquí la primera diapo ens trobem que posen la intel·ligència de l'habitat. Ai, no porto les ulleres de llegir, jo tampoc ara, Noelia. Veus? La intel·ligència és l'habilitat d'adaptar-se a los cambios. Vale. Per què tenim aquesta frase amb aquesta diapo? I tenim aquesta frase perquè nosaltres estem acostumats amb el tema dels serveis higiènics. Amb els últims 20 anys s'han fet una mena d'adequacions, entre cometes, una mica com estàndards, vale? Per tindre el lavabo accessible. Llavors, amb canviadores volem anar una mica més lluny, una mica més enllà. Com va començar aquesta associació? Nosaltres vam començar a Bilbao. A Bilbao el que passa és que tenim un àmbit nacional, territorial de tota Espanya, inclòs alguns països ja de Latinoamèrica. Va començar amb uns balls i amb unes activitats que es van organitzar inclusives i ens vam trobar allà que de cop i volta les persones... hi havia una sèrie de persones que no podien anar al lavabo, no podien anar al lavabo perquè es tenien que canviar. Llavors, què passa? Si nosaltres, jo vaig pel carrer i tinc que anar al lavabo, me'n vaig amb un bar, em prenc una Coca-Cola i vaig al lavabo. Però què passa amb aquestes persones que no podem canviar-nos, que no hi ha un espai per canviar-se? Què fem? Què tenim que fer? No podem viatjar? No podem sortir? No es pot fer res? Després d'aquestes activitats,
es va estar buscant, vam estar buscant, perquè ens vam trobar amb aquestes situacions. La gent pel terra, la gent canviant-se de penyal als cotxes. Això no es pot, no es pot accedir, no, no, no es pot permetre això. Això no es pot permetre. O sigui, és impossible que una mare o que una família o qui sigui o que una persona vulgui anar a treballar i no pugui anar a treballar perquè no es pot canviar. És que realment penseu aquesta situació com és, que no pots anar a treballar, no pots anar a estudiar, no pots viatjar, és que no pots fer res, perquè tens que fer això. Bueno, això si tens un nano de 8-10 anys encara, però con 15 i 20 i 30, a veure què fem amb les persones adultes. Llavors, aquest és el plantejament de tot. Si hi ha canviadores per a bebès, per què no hi ha canviadores per a altres persones? Per què? Perquè ningú ho ha pensat? Vam estar buscant i vam veure que a Anglaterra hi havia un moviment, hi havia una associació que va començar l'any 2003, vale? Una associació, una família que tenia aquesta necessitat d'ajuda a la higiene, tenia aquesta necessitat. Per tant, va començar a treballar al seu país, van muntar l'associació, van començar a fomentar aquest moviment, finalment van fer el primer canviador, després ho van aplicar a la seva normativa. Això és molt important, que tenim ja un país que ho té a la seva normativa. Per tant, el que ens queda aquí ara és treballar perquè estigui a la nostra normativa. Després vam néixer nosaltres a Espanya i fins i tot, passa'm sisplau, la següent, això es va esbandir per Austràlia, en Alemanya, en Anglaterra, en Austràlia, en Alemanya, en Irlanda i ara ha arribat aquí. Anem a poc, però anem. Per tant, és un moviment internacional. No és que nosaltres ens hem inventat aquí una història, no. Nosaltres estem respaldats per el moviment internacional per poder fomentar aquest moviment de canviadores inclusivos. Vale? Quines persones veiem que tenen, que tenim la necessitat de fer aquest ús d'aquest canviador? Hi ha un munt de persones que no poden anar, el que he dit abans, és que no poden fer res, no pots sortir de casa teva. Què passa amb totes les persones que fan servir assistència personal? Què passa? Què fem? A mi això m'agrada sempre preguntar-ho perquè ningú sap què dir. Pues no, pues no farem res, evidentment. Per tant, de tot aquest col·lectiu, a Espanya tenim, mira les xifres que hi ha, 1 de cada 100 com a mínim calculat. Nosaltres pensem que hi ha més, nosaltres pensem que és inclús un 2%. Un 2% de la població, un i mig, un 2%, que necessitaria un canviador inclusiu per fer servir, per utilitzar, per poder disposar de la seva assistència personal amb unes condicions mínimes, dignes, netes i saludables. Aquí tenim un canviador. ¿Vale? Aquí tenim un exemple de què és un canviador inclusiu. No? Us pensareu què és. Bueno, doncs és un espai més o menys de 10 o 12 metres quadrats. És un espai on es pot fer servir l'assistència personal, és a dir, pot entrar més d'una persona. És un espai pensat per precisament aquestes, les necessitats aquesta de cobrir el canvi de penyal, el canvi de compressa, la dutxa, el que sigui, amb una ajuda d'una tercera persona. És un espai que té una camilla regulable amb altura, amb alçada, perdó. És un espai que té una grua de sostre, perquè també tenim que pensar en les persones que estan a dintre, que treballen o que són assistents personals o que són familiars. No es poden fer mal, és que tenim que mirar per la salut de totes les persones també. Per això hi ha la grua de sostre. Necessitem també un biombo. Un biombo. Un biombo per què direu? Un biombo perquè tenim que respectar la intimitat. Una cosa és plantejar-ho i parlar-ho aquí obertament i una altra, molt diferent, és viure-ho. Per tant, la intimitat d'aquesta persona es té que respectar. I per això sempre, per ser un canviador inclusiu, té que haver un biombo. Un biombo. Un biombo que aquesta persona pugui estar fent les seves necessitats amb la seva intimitat. He dit la grua, he dit la camilla, he dit el rentamans, la dutxa si és necessari, el biombo, i després la gestió d'això. Perquè aquests espais, com podeu veure, són espais molt macos, són espais necessaris i es té que gestionar molt bé amb una entitat que hi hagi darrere
Després el tema de la gestió podem parlar, si voleu, després, perquè és una mica més complicat. Però vamos, això és un canviador inclusiu. Pots afegir-hi molts complements, com podeu veure. O sigui, pots tindre calefacció, aire condicionat, etc, etc. Evidentment, depèn d'on estigui el canviador, tindrà unes necessitats o unes altres. Però sempre tenim que parlar de persones i de l'ús que faran les persones d'aquest canviador. Aquí tenim diversos exemples de diferents països que tenen el canviador. Tinc que dir que el primer canviador l'hem tingut aquí a Catalunya, però m'agradaria començar abans explicant que aquest canviador inclusiu no substitueix els banys que hi ha actualment accessibles. És un concepte totalment nou. No té res a veure. Evidentment, nosaltres pensem que els banys accessibles tenen que estar, però a part, en segons quins espais, hi té que haver un canviador inclusiu. El moviment el tenim ara amb aquests països que veieu, però ens agradaria crear un segell i auditar aquests canviadors per poder tindre un paraigües on estiguin tots els canviadors que hi ha al món. De manera que si tu te'n vas de viatge, et fiques a la web i dius, a ver, ¿dónde vamos a ir hoy? Hoy vamos a ir, no sé, a Paraguay o a Nueva Zelanda. I tu saps allà on estan els canviadors. I tu pots organitzar el teu viatge en funció d'on estan els canviadors. Igual que nosaltres viatgem, també tenim que viatjar mirant on estan els canviadors. I a Costa Rica hi ha un, per exemple, aquí a Catalunya hi ha un, etc. Anirem parlant, veus? Mira, amb el Regne Unit avui en dia hi ha 1.530 canviadors inclusius. O sigui, 1.500, la gent pot sortir al carrer, és que pot integrar-se, és que a veure, és que si no pots anar al lavabo, si no pots anar al bany, no hi ha cap inclusió possible a la societat. Perquè sí, tu pots estudiar, vas a estudiar, vas al col·le, vas a l'institut, vas a la uni, i després què fas? Te'n vas a casa teva, tanques a casa teva perquè no tens un canviador, no pots treballar? No tens assistència personal per anar a treballar? Veus el mapa que tenen allà? A mi m'encantaria això veure-ho aquí. Ja ho veurem, tard o d'hora ho veurem. Tard o d'hora ho veurem. Vale. Evidentment, amb les ODS que hi ha ara, ens tenim que estar i tenim que complir aquestes situacions, com es diuen, aquestes fites que hi ha, perquè tenim que pensar d'una manera global. O sigui, no podem pensar d'una manera independent, no podem pensar d'una manera única, no. Tenim que pensar d'una manera global i tenim que complir les màximes. Mireu totes les que complim, de totes les que hi ha, les que estan en negre fosc. La següent, sisplau. Vale. Com us he dit abans, el canviador no substitueix el lavabo, l'accessible. És un altre concepte, vale, de bany. Per tant, on té que estar? Primer, a llocs on hi ha gran afluència de públic. Aeropuertos, estacions, parcs d'atraccions, platges, deixa'm pensar, estadis, universitats, ciutats sanitàries. Bueno, podem dir molts llocs on hi ha gran afluència de persones que es necessita que hi hagi un canviador. L'objectiu aquest, el 2, aquí m'encanta, arribar a la normativa. Com arribarem a la normativa? Amb la societat civil, si no, no arribarem mai a la normativa. Per tant, la societat civil som els que tenim que demanar i tenim que exigir als nostres polítics que canviïn la normativa per poder fer una societat realment inclusiva. O sigui, nosaltres tenim el poder de fomentar aquest moviment perquè puguin canviar les lleis, perquè ja sabeu, bueno, estic en un ajuntament, em sap greu, però la política va una mica més lenta sempre que la societat. Per tant, nosaltres tenim que apretar i que dirigir aquest moviment. Com pot crear oportunitats canviadors? Us pensareu, no? Perquè ho veieu una mica com un projecte de tenemos un baño. No. La gestió i la coordinació. La gestió i la coordinació de com funcionen aquests espais que tenen que estar tancats
tenen que estar tancats perquè es tenen que mantenir nets, es tenen que netejar, es té que vigilar que hi entra, que no entra. No pots deixar en un espai públic obert un lloc, una camilla, una grua, això no pot ser. ¿Vale? La gestió, el programa de gestió que hi ha darrere dels canviadors ens donarà una qualitat. Segons l'entitat que faci servir o que gestioni aquest canviador, podem fer un programa o un altre. En aquests moments a nosaltres ens estan demanant des de les administracions, per exemple, que volen fer convenis amb persones amb risc d'exclusió social, contractes de treball. Pues perfecte, que sigui aquest col·lectiu que gestioni els canviadors, que poden ser persones amb diversitat per incloure-les amb una empresa ordinària perquè gestioni el canviador. Perfecte, també. Vale? O sigui, és molt important tot el que pot haver darrere d'aquest canviador, que no és només un bany. Perquè estic parlant de crear empresa, estic parlant de que els joves puguin fomentar i puguin crear i puguin participar a la societat. La cooperació, això per nosaltres és bàsic, eh? Cooperar. Nosaltres com a entitat l'únic que volem és acompanyar a les entitats i a les persones que vulguin fer servir aquest moviment, que vulguin tindre aquests canviadors. Jo l'únic que tinc que fer aquí és explicar en què consisteix i estic disposada que qualsevol persona o entitat que m'estigui escoltant ara, que necessiti una mica més d'informació, jo els tinc que acompanyar i els tenim que cooperar entre nosaltres, si no, no arribarem enlloc. Això tenim que tindre una visió molt global per poder anar endavant. L'empleo, el que he dit abans. Poder incloure a la feina persones que actualment no poden treballar perquè necessiten assistència personal, perquè estan excloses de la societat, per lo que sigui. Aquestes persones tenen dret a treballar també. Podem crear moltes empreses. De fet, tenim unes companyes que són gent jove, tots tres són gent jove, i tots tres estan trencant mollos al País Basc perquè han creat una empresa per fomentar i per crear tot aquest moviment. I està molt bé. Vale? Bueno, això ja ho he comentat abans, la cohesió social i el crear feina per nosaltres és bàsic. És bàsic perquè no volem tindre un quarto de bany, no. Darrere té que haver tot un moviment d'inserció laboral, de solidaritat social i de justícia social també, darrere del moviment. Si no, això no funcionarà. Aquí ens hem atrevit, no sé, no us haureu fixat, però abans els canviadors eren això. Hi havia la mare, hi havia una mare, una senyora, cuidant un bebè. Perdona, igual parlo massa de pressa per l'intèrprete. No, vale. És que no m'havia donat compte. No m'havia donat compte. Dic, ara m'està mirant a veure. Abans teníem això, el logo. Què hem fet? Hem canviat una mica el logo, hem posat a la persona que hi ha la cadira una cua, que no se sap. De què género és, no se sap. Però sembla, a lo millor, que és una dona. La gent s'ho pensa. I a la persona que està de peu, com no té cua, potser es pensen que és un home, doncs tenim que canviar aquesta mirada. Si no pot ser que les dones estiguin sempre amb el tema de los cuidados, no pot ser, qualsevol persona pot cuidar i pot ser cuidada. L'objectiu 6, a l'ecologia, evidentment, tenim que mirar el planeta, això està claríssim. Aquests canviadors, com podeu veure, segons on estiguin instal·lats, es poden donar molts formatos de plaques solares, bueno, de mediambientals, una mica més sostenibles. Inclús estem pensant també per dintre tot el tema dels sabons que hi hagin dintre, tot això té que ser absolutament antialèrgico, sostenible, ecològic. Vale? No volem seguir amb el món que tenim ara, el tenim que canviar una mica més. I jo crec que ho tenim que fer tots. Aquí tenim el grup, aquí tenim l'equip, aquí tenim l'equip, la Mària, nostra usuària, l'Andoni, Eris, l'Asne. Som totes les persones que hi ha darrere de canviadors i mireu que totes són molt diverses. No tenim totes el mateix perfil. És això el que volem, la diversitat. Incloure la diversitat d'aquesta necessitat que tenim. On estem ara? Vam començar a buscar, vam fer l'associació,
S'ha fet l'espònsor oficial. Aquesta gent jove han fet una empresa ordinària per poder donar servei a aquesta necessitat, perquè nosaltres com a entitat només promocionem el moviment que hi ha. ¿Vale? I encara jo vull crear moltes més empreses, vull que la gent s'apunti a aquesta història i vulguin crear moltes empreses que instal·lin, que fabriquin, ¿vale? Que després puguem nosaltres només certificar que està bé, si realment compleix totes les característiques per ser un canviador inclusiu, i a posar-ho a internet, que la gent pugui vindre. ¿Vale? A mi aquesta frase m'agrada molt. Molt. Perquè canviamos lugares i canviamos vides. Mira, el primer canviador que s'ha posat aquí, el vam posar aquest estiu, es va fer, gràcies a l'Ajuntament de Barcelona, vam posar el primer canviador que hi havia i el vam posar a la Barcelona, a la platja de la Nova Icària. Sabeu el que és? Que les famílies que anaven, la gent, ens deien «Es que hace 7 anys que no voy a la playa». Com pot ser? Com pot ser que la gent digui, sabeu el que és no poder anar a la platja? És que no ho pensem. És que fa 8 anys que no veia el mar. Per què? Perquè no podia anar al lavabo, perquè no tenia un canviador. Perquè aquesta necessitat no està coberta actualment, no està coberta per ningú, ni per serveis socials, ni per la política, per ningú. Per tant, tenim que donar veu per cobrir aquesta necessitat. Següent, perquè no em vull passar de temps, aquí el teniu, el primer canviador a la platja a Barcelona, a la platja de la Nova Icària. Mireu que maco, ens va quedar estupendo. Vinga. Evidentment, es va posar el punt d'assistència al bany. Primer, perquè estigui ben gestionat, tenia tot el programa de gestió darrere de les persones que feien l'atenció al bany, perquè per poder controlar qui entrava el canviador, com el feien servir, etc. I ha tingut un èxit abrumador. I aquest és el canviador a Barcelona per dintre. Tot això és el que vam aconseguir muntar amb aquest canviador, que està molt bé i jo estic molt orgullosa d'ell. Evidentment, ara direu, i per què ens necessites? Pues sí, us necessito a tots. Necessito a tothom que m'estigui escoltant. Que ens busqui a la xarxa social. He dit que té que ser un moviment social civil. Tota la gent té que reclamar, teniu que reclamar aquest servei. Si ens voleu conèixer, ens seguiu a la xarxa social, sisplau, per poder canviar, per poder participar amb nosaltres, per poder col·laborar. El que vulgueu, estarem encantades nosaltres. Quina opció voleu de les dues? Francament, la A o la B? Pues ja està, no hi ha més que dir. Moltíssimes gràcies per escoltar-me. Bueno, ara l'Enrique li toca al seu torn, que serà el que més s'allargarà. D'acord? Vols aquest, Enrique? Aquest ja va bé, no? Sí. Sí, també. A veure, sí, gràcies, molt amable. Gràcies, sí, molt millor, molt millor, molt millor. Sí, amb molt, perfectament. Vale. Bona tarda a tothom. Soc Rovira Vileta, arquitecte. No sabia que el meu amic Xavier García Milà, arquitecte, fos de Cardedeu, amb el qual em sento molt honrat de parlar amb el poble de l'arquitecte Xavier García Milà, que és un referent per tots amb el món de l'accessibilitat. Vale.
Jo sóc professor de l'Escola d'Arquitectura, però de la Internacional de Catalunya. Aleshores, el Pol ha estat explicant que ells amb la UPC, la Politècnica de Catalunya, fan pràctiques amb els alumnes, ell ara és estudiant d'arquitectura de cinquè, ja m'ha dit, i nosaltres fem el mateix, i aquest any estem fent els locals comercials accessibles, gratis. O sigui, et venen els estudiants, et miren el local i et diuen, amb els professors que corregim, com es té que fer el local accessible amb ajustos raonables, perquè a vegades, si tens que fer i complir estrictament la normativa, t'hi quedes sin local. ¿Vale? Això és una política que la Sandra Bestraten, que està a l'OPC, va començar, i ens hem anat apuntant estudiants d'arquitectura de la Salle i també de la UIC Barcelona. Ara som tres universitats, tots amb l'Ajuntament. És una gran idea. Entenc que una cosa és Barcelona i altres coses són ciutats i pobles, però a nivell comarcal no estaria gens malament que els col·legis podien fer aquesta pràctica també, no? Donant-los una mica d'idees de, per exemple, anem a jugar a llengua de signes. Els nanos petits, quan li ensenyes la llengua de signes, arriba el recreo i no sé qui anem, quieren seguir jugando. A mi em fa gràcia perquè solament fa 40 anys que porto un cadira, 40, 40 anyets. Aquí me supera, però jo porto 40. ¿Vale? I és que no havia res, és que jo em vaig quedar el 82, con la Lismi, que casualitat, con el Naranjito. I clar, era estudiant d'arquitectura, com el Pol, i tenia pues, l'edat del Pol, 23, no? I no havia res. I clar, pues, a l'estudiar la carrera d'arquitecte, per Alex i Rotring, no havia ordenadores, ni mòbils, ni nada, clar, em vaig trobar que no pot ser. I aleshores, quan em vaig trobar amb el García Milà, que ja estava ficat amb aquests temes, i em vaig dedicar, i porto pues, això, som arquitectes i consultors en accessibilitat. Com pots vendre un tema que no ven? Perquè qui se n'adona d'això, el que ho viu? El que no ho viu, a mi que m'expliques. Però ara tenim un avantatge, que estem al segle XXI, i aquesta frase és mia, i l'arquitectura del segle XXI és l'arquitectura de la gent gran. I a Catalunya tots tenim gent gran a casa, tots. I tots ara ens adonem de que els papàs o els avis, ells siguen. Perquè els avis abans no es podien explicar com cuidava la seva mamà, perquè la seva mamà feia temps que havia marxat. I ara arribar als 85, superat. Quarta edat, 85. La tercera, 65. Bueno, a mi me quedan dos añitos i ja estoy en 65. Bueno. O sigui, el món ha canviat i l'arquitectura ha de canviar. I l'arquitectura, que abans era l'arquitectura de la gent jove, aquest segle ha de ser l'arquitectura de la gent gran. Queda clar? No parlo de discapacitats, parlo de la gent gran, que les té totes, totes, però no li pots dir, perquè el que vol és la gent gran, què vol ser, com jo? Jo vull ser gran, molt gran, viejo no, ni anciano ni en coña. Jo vull ser autònom. I saps el que m'està passant a mi, amb 40 anys d'ofici, no sé si a tu et passa, és que tothom em vol ajudar. Doncs pues no vull que m'ajudin. Per què? Perquè està el món ple de cadires de rodes. Ara vas a Barcelona i ara he tingut un arquitecte de Xile que ha vingut. Diu, és veritat, és que està lleno de silles, eh? Diu, claro. El que passa és que totes les empenyen. I clar, els que anem sols és una llauna. Perquè a vegades vaig pel carrer i de cop vaig sol. Diu, què passa? Oiga, usted me está empujando. Pero avíseme, o es que mi abuelo... Pero esto qué es? No? I una altra cosa que et faré riure, jo quan vull que m'ajudin? Quan plou!
I no m'agrada a mi, i me mojo un montón. Inclús estic sortint del cotxe perquè condueixo el cotxe, i he vingut jo a conduir el cotxe. I la gent mira com et mulles, però no baixa perquè es mullen, quan ara m'entens. Pues no. Aleshores sí que necessito que m'ajudis. Perquè entre la cadira, la d'això, el paraigua, sí, bueno, gadget, no? Vale. Va. Veus aquesta frase? Jo vaig estar fent, fa molts anys, fa 30 anys, l'accessibilitat dels Jocs de Barcelona. O sigui, jo vaig entrar d'enxufe a la Generalitat, perquè clar, jo vaig entrar de delineant l'any 85 en caia de rodes per Alexis Rodríguez. Què passa? No veas. Dice, ¿cómo llegas allá? ¿Cómo dibujas? Tío, pues voy tirando el plano así, tío, porque allá, ¿cómo llego? ¿No? Però, clar, resulta que el decret 100/84, que el García Maragall hi era, jo vaig entrar al 85. Aleshores, clar, havia sortit el nou decret i a l'estudiant d'arquitectura, Rovira Beleta, t'ha tocat. Mira, i jo encantat de la vida. I arriben els Jocs i t'ha tocat. ¿Por qué? Porque llevas 5 años en la administración. Interino, ¿eh? De aquellos que vas 6 meses y se acaba, ¿no? Y entonces está haciendo interino. Vale. Total, posa'm la primera diapositiva, Anna. Ya sé que corro, vaig lent, però... Bé, em podeu dir qui no està aquí? Perquè segur que estàs, eh? Estàs, has estat o estaràs? ¿Te queda claro? O sigui, amb aquest dibuixet, tu has estat, estàs o estaràs. Perquè si no, ja no estàs. Te has ido. ¿Te queda claro? O sigui, la gent vol ser gran. La gent vol ser molt gran. I per això, senyors, per fi, després de 40 anys, puc dir, esto está ganado, chicos. Viene la década de la accesibilidad, te lo digo. Y además, es un negocio, ¿eh? Lo que pasa es que él se va a forrar. Yo, claro, ya me queda poco, ¿eh? Però t'ho dic en sèrio, per què? Perquè la gent vol sortir i vol fer coses, tingui la discapacitat que tingui. O sea, gordo, ¿eh? Tu vas a Estats Units i són gordos, i tots con el helado i comiendo, i són tots gordos, però molt gordos, eh? I, bueno, aquí teniu a tots, no? Clar, a més, ara em pots dir qui no va en rodes? És que les maletes van en rodes, els scooters, els patinets, els segways, les bicicletes, hasta les maletes van con ruedas. O sigui, jo tinc unes maletes de la mare, qui les vol? No, no tenen rodes, no m'interessa, no? Perquè clar, tots són rodes. Per tant, senyors, és claríssim que si penses en gent gran, sempre tindràs feina. I si a més, al pensar en gent gran, també penses en les discapacitats més severes, el que no camina, el que no veu, el que no sent, el que no li costa, aleshores et converteixes en un especialista. Vale? Com he aconseguit treballar amb això durant 40 anys? A part de ser arquitecte, és important. Fa 40 anys era important. Tu qui eres? Jo soy arquitecte. Ah, jo també. Ah, perquè si no, tu qui eres? Vale? Perquè el món és així. El truco, que és la meva marca, és la accessibilitat desapercibida sin coste. O sigui, que no es noti i que no costi més diners. Ah, i això com es fa? Ah, ben, xato, ben. Me contrates, no? Però, insisteixo, aquí estem tots. Anem a veure aquest 30% de la gent que va increixendo. Espanya, endavant, és el país més viejo del món en el 50. Pensar la edat que tindreix en el 50, ¿vale? Estarà ple de gent gran. Però és que, com som país turístic i no som tontos, aquí si ho fem bé, tota la gent gran de turisme vindrà aquí, eh? Què et penses? Perquè aquí no nieva, eh? Allà sí, estan congelats. I aquí, oh, quant fred fa. Eh? Si fa un temps meravellós, venen aquí els suecos i van com manga corta, perquè, clar, ells no tenen frío. Vale? Ara, mira el negoci, sisplau. És que és al·lucinant.
¿vale? Però per el que arribi primer, el primer municipi que ho faci, ja veuràs. És que voleu donar-vos que això ja, ja, a part de que és una necessitat, és que és un negoci. És com un negoci, de veritat. Sí. En Espanya, Anna, en Espanya, el 17, 81,8 milions de turistes. El 53, quasi 54% dels espanyols, quan fan vacances, que són 22 milions, el 90% ho fa a Espanya. Viatgen poc. Per tant, Espanya al·lucina 104.200.000 turistes. El 2017, eh? I el mercat del turisme accessible, segons Fundació Adecco, 6 milions de persones. Però, i els acompanyants? Perquè viatjar sol en aquest país, o eres molt àgil, o va ser que no, eh? Perquè jo cada vegada que vaig a donar una conferència, una xerrada, i vaig a un hotel, jo primer he anat al bany a casa, eh? No vaig a l'hotel. Per què? Perquè està malament. I què està malament? Els detalls, que ara us explicaré molt ràpid. I es nota? No, això és el drama, que no s'hi nota, però està mal. I si estan bé, tampoc es nota, però estan bé. Per això costa tant l'accessibilitat, fer-la bé, perquè si està malament ha d'estar molt malament perquè tu te n'adonguis. En canvi nosaltres, per 2 centímetres està malament. Malament. La mesura, per favor, 1,20 m x 70 m. No et demano res més. Qualsevol arquitecte, aparellador, enginyer, tècnic, escolta, tu domines la... Això, home, jo estic superant la normativa. I quan mides la cadira de rodes? Dicen, de alto o de ancho? Dice, chaval, aprende, eh? Aprende. No me vengas de tonterías, ¿vale? 1,20 de largo contando los pies, la puntita del pie, y 70 de ancho con los aros, ¿vale? I això que t'ho diu? Un senyor que fa 1,87 m i más de 100 kilos increciendo, ¿vale? Perquè jo era més prim. I ara dissimulo, faig 1,40 m, ¿vale? Però faig 1,87 m, eh? I me puedo poner chulo, eh? Què passa, eh? Com aquí la jefa, ¿vale? Xile. Ah, a Xile també fan peatonalització de carrers? Sí. I per què? Perquè se forran los locales comerciales. Estamos. Perquè és segur, és còmodo. Es té que peatonalitzar als carrers amb voreres que es diuen voreres per dir alguna cosa, perquè vas a la pata coja, no? Perquè vas una pierna aquí i l'altra abajo, no? Sí, endavant. Veus? Catalunya, rodes per tot arreu. Sí, i falta aquí el patinet, eh? I la bicicleta i tot són rodes, no? Però no pots anar així pel carrer. O és que abans que era això? Era una protecció dels cotxes. I ara? Pues peatonalitza, home. Si tothom va còmode i segur, i pots posar un material, per cert, el material que passis se puede convertir en, esto gusta, eh? En marca del pueblo. Ah, on està vostè? A Cardedeu, que no veu que és Cardedeu això. Aquest material és de Cardedeu, este banco, este fanal, esta planta, todo es Cardedeu. Què creus que van fer els jocs? Lo mateix. A Barcelona es va fer un concurs perquè els companys arquitectes, tots contents, i farem la paperera Barcelona, el Bar Barcelona, el Fanal Barcelona, la Carpa Barcelona, i van fer concursos que van guanyar els companys arquitectes i es marca Barcelona. Doncs pues marca Cardedeu. Barcelona s'ha posat el panot aquell de la floreta, és que està tot arreu, perquè és Barcelona, no? Doncs pues, per què no nosaltres? Marca. Diseña, diviértete y este es tu pueblo. Foto antiga, ¿eh? Veus, el R5 Copa, ¿eh? Hace años, ¿eh? ¿Vale? Pas de vianants. A Barcelona es va decidir fer tot el pas de vianants. Quan jo vaig quedar en cadira de rodes, havia un trosset de rampeta i a les illes feies puges recte i tornes a baixar. Però esto qué? Muy corta, tío. Ah, però ho has de dir, i la gent pensa, quina bona idea. I quan ha de tenir, com a mínim,
Com a mínim, quan la tenia, que no me'n recordo. A veure, la senyorita de amarillo i antifaz negro. 1,20, molt bé, molt bé. Però com està en l'espai públic, 1,50. Per si acaso, perquè passa el cotxe i m'he rozat la puntita del pie. ¿Vale? Per tant, no és per fastiguejar ningú, però jo he estacionat el cotxe, que he trobat una plaça reservada d'aparcament aquí al costat. Però clar, jo necessito 1,20 per sortir la cadira. Aleshores, quan estaciono en aquesta plaça tan fantàstica, surto i paro al carrer. Perquè clar, com us hago la silla, no passen els cotxes. I tots se queden mirant com ho hago. I tu jo m'emprenyo, perquè no quiero que me agobien, perquè tardo. Al final he decidit que han arribat a pujar per la vorera. No? Però per què? Pues perquè segurament allò, potser aquesta plaça no ha d'estar a aquest lloc. Té que estar en un altre lloc en què hi hagi el metro 20 o el metro 50 i puguin passar els cotxes. És un comentari constructiu. La qüestió és que estigui. Però es pot millorar. ¿Vale? Acabo d'arribar. Acabo d'arribar a casa de Déu, sisplau. ¿Vale? Bé, aquesta foto és del Barça. També treballàvem pel Barça? Sí. Bueno, ara no, és que com no tienen... Pues, no s'han rescindit el contrato, claro. No hay, ¿vale? I què passa aquí? El senyor de la mascareta negra amb xandall azul xulíssimo con gafas, sí? Vostè, sí. Hola, vale. Què opines d'això? Per què m'estoy riendo? Veus que aquí estic riendo? Aquí de la izquierda? ¿Por qué me estoy riendo? No pensava que em diria això, aquest senyor. No, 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 no. Me estoy riendo porque todo el mundo va por la rampa. ¿Y por qué? Porque es más cómodo. Y dice, ¿por qué? Porque tú vas en ese sentido. Sí. Y entonces la gente, sin darse cuenta, todos, menos los ágiles y que tienen prisa, todos van por la rampa. Una otra cosa es lo que has dicho tú, que si yo voy pujar por la rampa, digo, dejarme sitio, ¿no? Es aquello que... Pero... Això demostra que l'accessibilitat és més còmoda i per tant la gent sense adonar-se va per la rampa. Ah, i per què no han fet tot rampa? No, és que eren escales i després van fer la rampa. Ah, perquè l'ideal seria accessibilitat desapercibida. Todo rampa. Todo. Que en realitat no seria rampa, seria un plano inclinado suave. Vale. Bé, arribem a la normativa i ens diu que els itineraris tenen que ser de 1,80 m. Per què? Pues una silla i otra silla són dos sillas, 70 i 70 és 1,40 m. Amb les manitas, 1,50 m i con comodidad, 1,80 m. Això li agradarà als tècnics del municipi. Oh, és que no puc fer 1,80 m. Bueno, pues fes 1,50 m. Ah, és que no puc fer 1,50 m. Bueno, pues fes 1,20 m. Oh, és que no puc fer 1,20 m. Bueno, pues fes 1,10 m. No, no puc fer 1,20 m. Pues fes 1 m. No, pues fes 90 m. No, chico. Entonces, peatonalitza. Per què he dit 90? Perquè el codi d'accessibilitat al·lucina, encara vigent, de l'any 95, després de los juegos, yo hice los juegos, y el reglamento era el decreto del 84, que no había sanciones. Y después dels jocs es va fer el decret, el 95, perquè els jocs van servir perquè es fes la normativa que encara és vigent. ¿Vale? I què deia la normativa? Voreres de 90. Per què? Perquè la cadira va 70, més les mans, 90. Quin problema té això? Quina dificultat? Pues que si viene un senyor o una senyora en cadira de cotxet de nen i jo vaig amb la cadira de rodes, anem per la vorera, ens mirem fixament i bajes tu, ¿verdad, guapo? Perquè jo no penso bajar. Perquè clar, som 90, enteneu? Per això t'he dit que el 1,80 m, si no pots, serà 1,50 m, si no pots 1,20 m, si no pots
metro 10, metro 90. I si no pots, home, et puc deixar, si hi ha un pilar de patrimoni, et deixo 80 moments. Estos són ajustes razonables, ¿vale? Però sempre basant-me en la normativa. Però aquest és un criteri. Mira, m'explicaré. Aquestes coses rares de cadires de rodes exclusiu, això ni en broma. Vale? O sigui, aquí el que farem és fer un disseny el més... Ai, què passa? El més estàndard possible. O sigui, si tu fas una plaça reservada d'aparcament, ojo, que això Barcelona tampoc ho té, eh? Si jo aparco en filera o aparco en bateria, filera. Si surto, és complicat, eh? Si surto per la vorera, no sé si a tu et passa, clar, jo porto un cotxe baix, perquè els monovolúmenes, mi trasero tiene que subir, i esto cuesta un montón, ¿vale? Entonces voy con cotxes bajos, porque yo, los que camináis sí que queréis un coche alto, pero los que no, queremos un coche estándar, a nuestra altura, ¿vale? Un coche bajo. Claro, pero si yo poso la cadira sobre la vorera, el trasero está aquí, baixo, y después com pujo? Costa, ¿vale? Aleshores, ¿qué tengo que hacer para... Si puedes poner la anterior un momentito, la plaza de sala de aparcament, aquesta. Claro, a mi que em facin un gual per pujar a la vorera, home, està molt bé, no? Però jo lo recomano als tècnics que facin les places reservades d'aparcament, sempre que es puguin, al costat del pas de vianants i t'estalvies la vorera. Perquè el que no vull és que comencem a fer rampetes particulars per cadascun dels veïns i a més m'encarregui la vorera. Estamos? Vale. O sigui, els passos de vianants també serveixen per facilitar a la gent que aparca el poder accedir. És una idea. Vale? No ho diu la norma. Endavant. Bé, ja, aquí tenim
un carrer Mariachi, Mariachi, vale. O sea que esto debía ser México, supongo, vale. No cal senyalitzar aquestes coses. Tot això és com molt antic, vale? Però mireu el que passa, no? Al món, que us creieu? I la cadireta també. En canvi, mira, això és València. A València acaben de fer totes les cantonades, el cas antic les han ampliat. Escolta, està ple de bars i restaurants que s'estan forrant. Per què? Perquè tots posen a les cantonades i vinga a fer cash, no? Han deixat, endavant, anterior, sisplau, han deixat a l'espai just perquè passi el bus, però no volen que parquin els cotxes. O sigui, estacionen els vehicles, però a les cantonades no. I afavoreixen el que la gent surti al carrer i això es converteixi en uns espais que han millorat. És una idea que ha fet València. Vale? Endavant. Andorra, doncs si estàs a Andorra, marca Andorra. I com és el pas de vianants? Vermell i blanc. Per què? Oh, estic en Andorra. Què passa, que no ho veus? Marca Andorra. Barcelona, bueno, va fer la paperera i el semàfor. Per què va fer la paperera i el semàfor? Pues perquè hi ha un graó. Perquè van tallar la vorera. I per tant, perquè tu, despistado, o sea, ciego puntual, no te la pegues, et poso la paperera, civismo, et poso el semàfor o un monument, el que vulguis, un arbre, i t'obligo, sense que tu te n'adonguis, a anar pel centre del pas de vianants. Això és un bon disseny. I a més, el cec també va pel centre del pas de vianants. ¿Vale? Per això volen el semàforo auditivo. Una altra cosa és que el semàforo auditivo, a veure qui ho millora, perquè si vius a casa al costat d'un semàforo auditivo de matí, tarda i nit, Navidad i Sant Esteban, acabes del semaforito que no veus. ¿Vale? Nosaltres hem proposat que vibri. Ara, és bo que ho sentin perquè també li facilita l'orientació. Però si els passos de vianants es fessin, tal com diu la normativa, perpendiculars i no en diagonal, aleshores el cec sap que sempre és perpendicular. El que passa és que no sempre són perpendiculars. Vale. En teoria tindrien que ser-ho. Vale. Bé, diverses maneres. Fixeu-vos que estem fent una mica història de Catalunya. L'anterior, sisplau. Aquí ocupa tot el pas de vianants, semàfor, amb tres, o sigui, verde, rojo, i este devia ser auditivo, por eso es el tercero, ¿vale? I la paperera, ¿vale? I tot és... Però no hi ha franja guia, ho veieu? O sigui, estem veient una mica que el cec necessita. En canvi, els primers guals que es van fer, algú va pensar que la franja guia tenia que ser primer, gual i segon, en el qual el cec notava... Passava i quan passava tenia que volver perquè era que és que passava per ahí. ¿Vale? Això és a Corunya. En la Corunya les franges guies són d'un altre color. Com podeu, plou tant a la Corunya que el paviment està una mica descarnat. ¿Vale? Això és Hospitalet. ¿Has visto? ¿Y per què? Porque está usted en Hospitalet. ¿Por qué? Porque la franja guía en Hospitalet es blanca. ¿Por qué? Pues está usted en Hospitalet. Barcelona, és de color gris. Ah, doncs és una altra manera de fer marca. Tu decideixes que estàs al teu municipi i pots posar, no canvies la normativa, pots posar uns colors, unes textures, uns materials, uns olors, unes plantes, un el que vulguis que identifiqui el teu municipi. 30 minuts, molt bé. Això és la normativa que la franja acanaladura... Sisplau, 3 mil·límetres. No hi ha ningú amigo ciego per aquí, ¿verdad? 3 mil·límetres. És que ells quieren 5 o 6. I jo no. Jo no quiero 5 o 6. Quiero 3. I els cotxecitos de bebé con el 6 han despertado el bebé. ¿No? O és que lo noto muy bien. Bueno, sí, pues aprende. Y me lo acabo de quitar, perdona. Es que...
que he tocado la tecla sin querer, perdó. Vale. Això està malament. Per què està malament? Perquè si tu eres ciego, ¿por dónde vas? No tienes franja. Si vas por el centro, te vas al centro, vienen los coches y ¡chum! ¿Vale? Por lo tanto, mal. Però en canvi, Andorra, els fitons, ojo, tenen llum, eh? Que guapo. Il·luminen el carrer. I nieva en Andorra. Que además hacer Andorra accesible, no està mal, patinatge i además, I això, bueno, això sense comentaris, això, Latinoamèrica. És Latinoamèrica. Han fet... A veure, Anna, no corris tant, sisplau. Tiren... Veus? Ells ho pinten de groc, ¿vale? Perquè quedi clar. Però també és cert que el pas entre l'arbre i el gual, aquest trosset hem dit que com a mínim 70, no? Però la norma diu 90, 80, vas costito, no? Però veieu el que passa encara amb altres països que solament... I després te'n vas a Latinoamèrica i tothom vol anar per la rampa. Per què? Perquè va carregat de paquetes. Entonces, pues fes-ho tot, home, fes-ho tot. O fes-ho el màxim possible que puguis, no? Home, no em talleu el pas, home. A veure, és una foto antiga, no? Això és l'OPC que diu, Campus North, vale? El que passa és que jo estic portant aquí moltes fotos de molts anys que portem treballant amb això i que veieu, pues, tonteries que es feien, vale? Perquè això de senyalitzar no té massa sentit, vale? Com podeu veure. A més, no vull... esto es Barcelona, no te lo pierdas, hay que ser ecológico, pero claro, el arbolito en medio, tío, o sea, va a ser que no, ¿vale? Pues es así, porque han dejado el arbolito. O sea, fixa't que és fort la foto, tira enrere. O sea, a l'arbol hi és, o sea, han tingut que fer la rampa i deixar l'arbolito, O sea, no l'han puesto luego, no, l'han dejado, Tenaços, no? Y además, vigila que el contradirección está bajito para que... He dicho contradirección, Porque está bajito. O sea, hemos dicho 220. Antes era 210. Ajuste razonable. O no puc, 210. Tú siempre, como técnico, vas a tener unas normativas. La norma diu 220, porque los españoles hemos crecido, ¿no? Bueno, es que no puc, pues 210. ¿Por qué? La norma ho deia. Pues ya tens algo. ¿M'explico? Vale. M'agraden que els guals, les rampes, com fa aquest dibuix, m'agradaria molt a Cardedeu, per exemple, que fossin d'un altre color i d'un altre material. Aleshores, ja no cal ni franges ni històries. Això és la rampa, i això és el paviment, i això és la vorera, i això queda clar. Perquè té un color i una textura diferent. Amb la qual cosa, ell ho nota. És una idea. Ara, fixeu-vos que les reixes dels guals estan fora, fora del gual. Per què? Perquè aquí en Espanya, i quan vas a Latinoamèrica, és que està el basal ple d'aigua, perquè clar, tot, i allà tu saltes i jo me dejo les ruedes mojaos i luego voy y echo una escuma. O sigui, és important, i ho diu la norma, que les reixes de desaigua, fora. Inclús, com no són itineraris peatonals, poden ser forats de 2,5, de 2,5 centímetres. L'itinerari és d'un centímetre, un centímetre. Vale. Los talones de las señoras, lo siento, todavía no nos llevan, ¿vale? És una cosa que... Endavant. Bueno, els cecs diuen que com a màxim 4 metres de franja i després, pues, ja acabó. Vale. Ja va solo, ¿vale? Vale. Veus? El CaixaBank, aquí, tot peatonal, ¿vale? Però a mi, m'agradaria, si Cardedeu vol, sempre que Cardedeu vulgui, que la zona de cotxes és d'un material i d'un color i la zona preferentment de vianants és d'un altre color i un altre material, marca Cardedeu. I queda clar? I queda xuli. ¿Vale? Si a més li poses, això ja seria la pera, una pintura fotoluminiscente de noche, oh, ¿por dónde va? Pues por aquí. És una idea. Veus Barcelona? Això és l'Avinguda de Roma. I aquest és un carrer que es va ampliar, es va posar els talussos, te'n recordes que abans passava el metro i el tren aquí? I ara passen els cotxes, els veïns continuen a peu pla i tenen els bancs d'una persona, perquè això també va ser un... Quan estudiàvem la carrera, fèiem el projecte del banco. El correa nos hacía hacer el banco.
Entonces, todos los proyectos en la arquitectura, los profesores hacemos proyectos para que luego si ganas, ¿sabes? Aquello que pasa. Entonces, el banco de una persona, ¿vale? O de dos o de grupo. Y ya veus la gent l'obert que està. Un altre xiste malo. Cardedeu, què farà? Bancs de un apoyabrazos. Dice, perquè és que tinc que estalviar. Però és que per què vull dos? Podem fer un, no? Ah, i de què? De dretes o d'esquerres? No sé, uns de dretes i uns d'esquerres. Estaria bé? Doncs pues fes-ho. A Barcelona es comencen a fer bancs, quan vagis al Corte Inglés, el banc que està davant de la parada té un apoyabrazos, no dos. Per què? Tu el que vols és aixecar-te, i després te viene el gordo, se queda encajado i no entra. ¿Vale? Per tant, un. I què faràs? De dretes, d'esquerres, al mig? Escolta, dissenya, diviértete. Marca Cardedeu. Ah, i l'alçada 45. Ah, com que 45? Sí. 45. ¿Está claro? Repito, 45. Oh, yo estoy a 50, sí, pero es que mis pies no llegan al suelo. Oh, es que la norma diu 50. Ni se te ocurre si posar a 50. ¿Por qué? Porque no llegas, tío. O eres el gasol o no llegas, ¿vale? Però 45 sí. I t'asseguro que a partir d'avui, pensa, a casa teva, sofà ha estat 45. Oye, qué cómodo. El váter a 45, lo dice la norma. Lo dice la norma. 45-48. Lo dice la norma. I els vàters es fan malament. Barres tot i el vàter baix. No, poti. El vàter no ha d'estar aquí, ha d'estar aquí. I et passes, perquè costa, nens, costa molt, i a mesura que et fas grans, t'asseguro que... Però és que és norma, el que passa és que no es fa, falla. I això són els detalls que diu ell, el regidor i l'alcaldessa, que fallen els detalls, demonio, que no se noten, però pon-lo bien. Bueno, exalcaldessa, vale. Disculpa, és que, bueno, no fuiste, vale, allà està el jefe, pues, vale. Veus, allà ens entenem, ell ja sabe qui és. Vale. Aquests bancs, vamos a hacer diseño con un apoyabrazos, que puede ser una bar, o sea, però també un raspaller, perquè clar, posar un banc sense raspaller, ¿sabes cuándo se hace esto? En los museos, para que estés poco rato sentado, porque como es incómodo, te levantas, ¿vale? O te estiras, entonces vienen los vagabundos y todos se ponen a los chicos, ¿no? O sea, bancos con apoyo, con respaldo. ¿Qué hizo el Siza Vieira en Oporto? Pues me hizo un banco y un trocito con respaldo. Bueno, diseño. Hola, ya hemos llegado al pavimento fantástico. Però encara hi ha així aquest, encara aquest, fixa't que jo vaig, que casualitat, perquè és més duro i liso. No se me ocurre ir per el adoquinado. I encara que aquest adoquinat encara no té ressalts, perquè si te vas a Portugal, allò és, i no te digo Copenhague, me dijeron, no, Copenhague, no vagis mai a Copenhague en cadira de rodes, mai, perquè quan arribes a l'ortopèdia tens que apretar tots els cargols perquè vas a votant que no vegis, vale? Bé, tot el mobiliari ordenat, tot a un costat i tot buit, vale? I el famoso túnel de 220x90 o 180. Este es el túnel virtual y no te pasa res. Endavant. México, pues mira, el jardiner de Cardedeu que faci el favor de tallar-ho tot a 220. Quan vagis a Extremadura, al Valle del Jerte, os lo recomiendo, Extremadura, és així, Extremadura, ¿vale? Estarà a la primavera. Porque si no, chico, la calor, el frío, extrema dura. Van retallant els setos i tu vas pel carrer i dius, i aquest poble? Ah, perquè ha fet com uns dibuixos i unes coses, no dic que ho feu aquí, però sí que, mira, tot México, México lindo. ¿Vale? Una altra cosa divertida, quan vinguin grups de gent com jo, o gent, esto, si venen i feu visites a Cardedeu, si podeu els porteu a la part de dalt, i aleshores és todo bajada, m'encanta. O sea, tu què vas? Jo de bajada. I tu, que no vienes? De bajada. Nunca de subida, ¿vale? No és cap broma. O sigui, jo he fet
rutes turístiques a Barcelona, al Tibidabo, i queden a baix per pujar. Dic, tio, queda arriba i bajamos. Mucho más fácil, no? Per tots i per mi també. Si podeu, feu-lo. Oh, i després ja portaré el bus i ja t'ho porta. Vale? Vale. Els toldos, evidentment, els tandalls no estan a 220. Multa. Vale? Endavant. Esto es bueno, es Grecia esto. Y la señora le dije, oye, ¿has visto la de tortas que se dan? Está acolchado el banco. De hostias que se han dado. Porque es mío el balcón, ¿me entiendes? O sea, es mío y no pienso. Entonces, el tío se va acolchar. O sea, esta foto es del año 2003, de que después del Jocs... Aleshores, ¿quina és la solució? Lògicament, posar algo i, per tant, el cotxe perdràs la plaça perquè ampliaràs la vorera, però obligaràs, perquè és que si no, és que se la donen. I en vermell li han posat, perquè és que es vegi, Vale. I en Badajoz, pues nada, és el barco romàntico, quan te levantes, plom, te vuelves a sentar, no? O sea, no me puedes... Ahí me has de poner un cactus o algo, no sé, pero un banco no, coño. O sea, esto es muy andaluz, es muy bonito, ¿vale? Pero en Andalucía sobresurten para tirar a los tejos, entonces, claro, la vorera té que haver-hi espai. Vale, vale, això és Puigcerdà. Has vist el que han fet a Puigcerdà? Ai, que barato que és això, i que guapo. I què fa la gent? Dona igual, trepitja del cotxe. Però, hemos hecho voreres. ¿Cómo? Les hemos pintado. Escolta, pues per què no? És una manera de... És com la Marató, o sigui, als Jocs de Barcelona es va fer una pintura de la Marató, perquè se ve que uno hizo una maratón, iba ganando y se equivocó y perdió la carrera, coño, hostia. Entonces le pintaron es por aquí, tío, o sea, no te pierdes, y per això li pinten la ratlla. Pues tres quarts de lo mateix. Bé, anem a descansar, a veure, vale. Endavant. Aleshores, és curiós que... Us adoneu que tothom va pel carrer perquè el piso és liso, duro y disidente y el pavimento va ser que no, vale? Però fixeu-vos, la gent no és tonta, fixeu-vos les reixes de desaigua com estan col·locades. Intenteu mai el forat, sisplau, en relligues, en reixes, mai amb el mateix sentit del màxim flux de circulació. O sigui, aquestes rampes que acaben en una reixa de desaigua i el forat t'està esperant, veritat? Superman, metes la rueda i ja. O sea, no, o sea, o quadriculado, o en diagonal, o redondo, me da igual. Però, i València posen una maqueta tàctil, anem a la catedral, i qui fa la gent? La toca, somos tocones, tothom ho toca això, i Braille i tal. Ara, ni se t'ocorreixi posar el sol, perquè si no, coño, això, una maqueta de ferro, no me la posis al sol, vale? Endavant. Bueno, si no haguessin totes aquestes peces, doncs mira, et pots apropar, la pots tocar, i per què no? Podeu pensar aquí a Cardeu, o sigui, nosaltres a Barcelona com vam fer els jocs que vam fer? Ara clar, a Barcelona, impossible. O és que venen no sé quanta gent amb cadires i secs i amputats i de tot. Doncs vam fer la Vila Olímpica perquè van agafar els tinglats, que estava fantàstic, però se'n va anar, i tots a la Vila Olímpica, no? I què van fer a Barcelona? Doncs pues, on va tothom? Igual que aquí a Cardeu, on va tothom? Aquí, aquí, aquí i aquí, no? Doncs a Barcelona igual, o sigui, que es va fer les Rambles, la platja, el Barça i la Sagrada Família. I venien els turistes i oh, Barcelona, o sigui, però clar, ningú anava a Horta, ni a la Sagrera, ni... Pues això és una manera de començar, o sigui, on va tothom, ho començarem a fer i a partir d'aquí, poquet a poquet, vas fent els recorreguts que es vagin lligant això i haremos, esto le gustará al jefe, un tren turístico accesible. Vale? Un tren turístico accessible o un microbús per tots els veïns de Cardedeu perquè puguin la gent gran fer recorreguts encara que visqui. És una idea, però això és molt important, que a l'estiu pot ser turístic i a l'hivern almenys tens una possibilitat de que saps a quina hora et passarà, com si fos un transport porta a porta sense ser-ho, però posant uns horaris. Vale? Bueno, anem a jugar a jocs i també poden haver-hi jocs infantils. Clar, el que emprenya és que el tio fa tot el joc i després acaba en un graó. És que tiene narices, no? Però
però que la idea del joc, és, el problema és el que ho ha fet aquí, que ell compra el juego i luego lo pone mal, no? I després aquest parc, si voleu alguna vegada anar al Parlament de Catalunya, teniu davant la Capilla Castrense, que és militar, sí, i al costat teniu aquest parc molt petitet, és una monada, amb braille, i que tiene juegos para jugar al braille. Vamos a jugar al braille, i los críos juegan al braille. La franja guia d'encaminamiento, per on anem? Pues per aquí, anem a jugar amb la sorra, ens fiquem, juguem amb la sorra, ens fiquem aquí, o jugamos al columpio, que és bastante plano, i que, pues veus, aquí podem estar en columpis més integrats, també es fan columpis més integrats, que tots els nanos juguen, eh? Veus, testes més àmplies, endavant, i anem a jugar a que un senyor que va en cadira, o un nen que va en cadira, i un que està al banc puguin entrar, i el que no pot estar de peu o s'ajuna allà, escolta, són jocs, vale? I per acabar, no sé quant me queda, Anna, vale. La reixa, ja ho hem dit, la zona de l'abast. Bé, això és França, frontera amb Puigcerdà. Fixeu-vos els francesos com, no són tontos, l'aigua passa i te ponen la rampita per encima. Ah, que tonteria i que bona idea, marca França. I això és aquells que van en crosses i hola, i se fue, no? Què fan a vegades? Home, estic a fer aquest forat, però potser pots posar un tros que tingui el forat més petitet i que facilites que la gent passi per allà, i no tots tinguin que ser tan grans, no sé. Bé, les reixes són diversos pobles de Catalunya. Ávila, pues en Ávila, esto es muy gracioso, el banco es más castizo, ¿ves? ¿Por qué? Porque estás en Ávila, ¿no entiendes? O sigui, és un banc que va recordar una mica el que van fer aquí, però ells ho han fet d'una altra manera, ¿vale? Adelante. Bueno, i ja veieu que els paviments, anterior, els paviments durs i llissos estan bé, i que tu els mateixos paviments amb el fas un despiece diferent i estàs indicant, inclús si m'apures, aquesta peça d'un altre material i color no deixa ser també una franja guia d'encaminament per ells. Suposat. Veus aquí, això és una universitat, no diré quina, però anem a estar bé a peles, clar, aleshores anem un trosset de la religa és el que van posar més petitet per si tu vols passar, doncs passes per aquest sense tenir que ficar les rodes dels cotxets dels nens i de les cadires de rodes i del que va carga i descarga, vale? I tens un munt de possibilitats de despieces que no siguin els típics de la Casa Benito que tots coneixem, vale? Buena la foto, eh? Dice, es que le di un golpe al árbol, ¿no? Vale. Endavant, veus, mira, és una manera, el que passa és que últimament el ferro està molt car, eh? O sigui, és al·lucinant com ha canviat tot, no? Aleshores, però vull que veieu la quantitat de coses que es poden fer que no deixa de ser una altra marca, o sigui, la reixa del desaigua, de la invernal de la reixa, també estàs en un municipi que ho té així, vale? Esta és es molt bona, esto fue premio de diseño, veus? Van posar aros i a mesura que l'àrbol creix, els aros es van desaparèixer. ¿Vale? Semàfors, mira, los griegos, ¿eh? Esta foto, esto era griego, ¿eh? Así que també, i això, pues, no sé on és, això és Barcelona, però l'altra, o sigui, cada vegada hi ha més semàfors auditius i a los numeritos que nos gustan tanto cuando solo faltan 5 o 4, ¿eh? Però està bé, o sigui, què van fer? Això, Cruza Verde, bueno, esto ya se sabe, ¿no? Però a Colòmbia, recordo, nosaltres hem viatjat un, no molt, però hem viatjat algú, que tu apretes el botó i aleshores el botó, quan li toques per sota, vibra el semàfor, que estava al costat de la zona del SIX. O sigui, si fueras a la 11, pues esos semáforos son más bien con vibración. Porque claro, si no los vecinos de la 11 de ruido deben estar hasta aquí, ¿vale? Vale, endavant. Va, anem a tirar les escombraries. Ah, això és Barcelona, no? No, l'anterior. Però és que tinc un graó. Ah, tens un graó? Sí. I per què no has fet una rampa? Ah, perquè hay que aprender.
perquè jo tinc que tirar les escombraries, baixo i tinc que anar per la calçada que els cotxes venen pels cotxes per poder tirar, perquè no hi ha una rampeta en un lloc que queda buit i que és tonto, que es podia fer una rampa perfectament. Doncs pues mira, tot es pot millorar, ¿verdad? Pues a l'ataque. Aquestes escombraries estaven a una alçada, vale. Aquestes estaven a una altra, però, ojo, a pla, no vull grau, pla. Sí, veus? I què passava amb aquestes escombraries? No sé si passa aquí, que sempre s'omplia la de baix. I quan anaves estava plena. Perquè, com és tan còmoda, ¿verdad? Vale. Aleshores, ara tu apretes i s'aixeca. Però és que, a part d'apretar amb el peu, hi ha els braços que també amb palanca s'obren els braços. Això quan aneu a Barcelona ho veureu. Vale? No tothom ho té. I estos són unes cases, veus? La palanca, tu amb la mà o amb el peu. L'altre dia uno con el pie lo hacía con la mano, porque le gusta el yoga. I bueno. Però Espanya, ja saps, no? Bé, endavant. Fons. Les relligues han d'estar enrasades i no pots ficar la roda. ¿Vale? I ha de ser fàcil. No pots fer una font que quan vagis a donar el canyo tinguis que apretar per darrere perquè... O sea, no. ¿Vale? Ha de ser fàcil. Esto está mal. ¿Per què? A ver, Reebok, lúcete. El amigo de Reebok con la chaqueta, sí, con la camisa. Vale. A ver, tú no ves qué te va a pasar aquí. Y te vas a dar un piño justo en tu anatomía maravillosa que no veas. Vale. Per tant, quin és el truco per fer-ho això? O perquè això està pensat per nosaltres, però no pel sí. Aleshores, el truco és que la posis, en comptes d'així, la posis així, al costat, no envaint el recorregut. I aleshores tu et poses i el sec no se la fot. ¿Estamos? Otro truco, ¿vale? Per què? Perquè el disseny no està bé. O sigui, està pensat per cadires, però no per secs. El disseny bo és el que tothom ho pot fer servir, ¿vale? Veieu? O sigui, no. Té que estar no al mig, perquè si no pots ensopegar. Endavant, les papereres que es poden bascular, les que no són accessibles, les que sí són accessibles. Vale. Vale. Arriben al terra, per tant, mai pots ensopegar, perquè amb el bastó les notes. Vale. Has vist el banco? Aquí pots ir jugant, empujas, agua, agua. Bueno, però, ¿y esto por qué es el banco tan bajo? Perquè després costa aixecar-te, no? ¿Y esto qué es? Esto es como una prisión, ¿no? O sea, no et passeis, no et passis. En canvi, aquestes, pues bueno, pots jugar, però tu fes un apoyabrazo, si vols. Un. Un. Mira, veus? Oh, és que jo vaig en cadira i em vull posar a fastiguejar la senyora, pues ella està sentada i jo me passo i me siento a su lado. Pa. Porque tengo, y me puedo pasar. Passa que el banc, esto ni en conya, però, a veure, tira enrere. El banc és baix, hem dit 45, sisplau. Això és 43, on teniu el trasero ara són 43. 45, 2 centímetres, 46, 47, no passa res, ¿vale? Això què és? Esto es... Hay que ser ágil, o sea, la mínima, ay, me fui, ¿vale? Ara, le pusieron luz, era muy chulo, esta noche era muy chulo. Has vist els fitons d'altres ciutats que són més alts? Per què? A lo millor és perquè estàs a Cardedeu, perquè en Cardedeu són de metro. Per què? Para que los veas y no te rayes el coche, porque dentro del coche, oye, qué bien, porque claro, como son tan bajitos, me he rayado el coche, porque no lo veo. Pues per què no? I com Girona fa llum, pues tu també. I a lo millor pues fer llum de colors. ¿Y tú dónde vives? Yo en las amarillas, yo en las rojas. Ah, que bé, no? Igual que les plantes. O sigui, jo als alumnes els dic, vamos a hacer calles. ¿Tú por dónde vas? Por el jardín. Yo por el jazmín. ¿Y tú? Yo por las rosas. Ay, qué bonito. ¿No? Pues, arquitectura de olores.
de colores, de texturas, de sonidos. ¿Dónde está la fuente? ¿Quedamos? Oh, eso es arquitectura. Inclou tots els sentits de l'ésser humà. I no es nota, però hi són. I es pot fer. I tu personalitzes. I després tens xurrades que fan els fitons i els pinten. Mira, han hecho un fantasma aquí, queda la mar de mono. No? Alguien le dará una patada y se va a quedar con el dedo que no vea això. Això és Andorra, veus? Amb llum. Perquè ho han fet perquè els cotxes empenyen i aleshores com és de plàstic, pues una mica dona. ¿Vale? I això crec que era França, els pinten, els han personalitzat, per què no? ¿Vale? O a la platja, o a la muntanya, o on vulguis. Podem fer senderos? Ara no cal que diguis que és per cadira, no cal, no cal. ¿Vale? Endavant. I les rampes han de tenir passamans a ambdós costats. Perquè esta pendiente, parece rampa, Pues agafa una cadira, senta't i puja-la. I si la puges, et felicitaré. Per què? Perquè això té pinta de 8-10%. Però 8-10% no de 3 metres, no. Això té més. I nosaltres, els que anem en cadira de rodes manual, som la mesura. Perquè la cadira de rodes de motor és de motor i sube toboganes. Nosotros, los manuales, bajamos toboganes súper rápido. Però subir ni con reductora. ¿Vale? O sigui, les cadires de motor sí que són més complicades per la mobilitat. Per això, normalment la gent en cadira de motor a casa no van en cadira de motor, van en manual. I quan surten van en cadira de motor. ¿Vale? Jo tinc una cadira de motor que puja escales sola. Ah, sí? Sí. I no me caigo, El que passa és que no puedo equivocarme de botó, pues si no el tortazo es espectacular, ¿vale? I per què la tinc? Pues perquè quan vaig acabar la carrera, allà per l'any 93, després dels jocs, pues clar, no havien encara ordinadors, i jo era arquitecte, i tenia que fer visites, i a veure una cadira que puja escales, caríssima, ¿vale? Vaig al Barça, tengo 20 tíos mirando a ver si me caigo, però no, ¿vale? Ara, és molt cara, i quan plou i es mulla, es para. Amb la qual és una llauna. ¿Vale? Però, sí, gràcies. Dutxes. Home, si fem dutxes, ha de ser pla. O sigui, tu no pots fer-me tot pla i després per arribar a la dutxa un grau i que saltes. Esto es de tontos. ¿Vale? Però, i això per què ho fan? Perquè juguin? Perquè això és Barcelona, però per què fas aquests graus? Per què no els treus? Per què no ho fas tot pla? Pla. Suau. Ja està. ¿Vale? I aquí, no sé, el passamà se ve que se quedaron sin presupuesto i no arriba fins al final, no? O sigui, ha d'arribar fins al final perquè la llaia va agafada i després què passa, no? O sigui, els baranes i els passamans han d'arribar fins al final de l'escala, inclús 30 centímetres, però si no pots, ho poses fins al terra o poses i també serveix de guia pel sec perquè veus quan acaba, si acaba l'escalera, si acaba el passamanos. Y tú te sigues. Y los anclajes en L, porque si son en L, no choco. Siempre voy cogido. ¿Vale? Y puedes posarles incluso una placa en braille a sota, ¿por qué no? O incluso, ¿por qué no? Llum, si vols. Y no et cremes. Estic parlant dintre d'un edifici. ¿Vale? Bé, les passeres, imagina't platja, imagina't un jardí a Cardedeu, una plaça, no ho sé. ¿Vale? I tot és de gespa. Clar, la gespa artificial, no sé si l'has provat, no t'esfonses. Per què? Perquè és artificial. En canvi, si és natural, t'esfonses. Per què? Perquè és natural. ¿Vale? I aquí, bueno, el mar, són coses que passen. No? Aleshores, és igual que aquí al seient s'hi cau l'aigua, però jo he anat a instal·lacions esportives, m'assento al seient dutxa, abro el grifo i veo com cae l'aigua i digo, ah, muy bonito, mira, mira cómo cae el agua. Yo estoy aquí y tú, fíjate. Uau, això passa molt. O sigui, voleu fer el favor, sisplau, de provar les coses? Estic parlant ara amb els tècnics, O sigui, prova. O sigui, te sientes en la silla que no sabes i diràs, a ver, i coño, lo he hecho. Que venga el reviable. Pues, muy bien, tío. Però prova-ho. Fes de ciego, fes de cojo. Ahora cuando vayas a casa, si quieres morbo,
te vas no de la habitación al baño, que ya sé que lo haces cada día, ¿no? De la habitación a la cocina con el antifaz. ¡Oh! Y más morbo, te pones unos tapones y eres sordo, ciego y, oh, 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 y no coneixes casa teva. Però això t'ho dic, ho facis a casa teva, no vull responsabilitats, perquè si ho fas pel carrer no podem. Jo, casa teva és casa teva. Val? Bé, les cadires amfíbies, això és el que hi ha, és evident millorable, perquè jo sé nedar, i havia nedat bé, i em fico aquí dintre i no surto. És una cosa complicadíssima de sortir. No? Però realment serveix perquè la gent que no sap nedar flota, i realment. Bé, i insisteixo, les places d'aparcament m'agradaria molt a Cardedeu, com una bona imatge, que quan ja siguin amb bateria o estigui el pas de vianants o es faci una rampa per pujar a la vorera. Perquè clar, si després tinc que anar pel carrer i em poden atropellar, home, m'explico. M'agrada més a mi, tira atrás. Atrás, esta. Com hi ha molta gent que té el permís de conduir que nunca ve nada, ¿verdad? És que no l'he vist. Pues li poses la plaça de color blau perquè no digui que no veu. ¿Vale? Jo ho dic perquè l'Ajuntament de Barcelona ha fet un concurs, que sabeu que ha fet un concurs, perquè quan aparquin els cotxes que no els correspon estacionar, vingui la grua i a la gent en 2 minuts. I pla! Per què? Perquè ja arriba un moment que a Barcelona deixemos temes de circulació, però és que les places a d'aparcament al carrer és una llauna. I jo tinc plaça de sala d'aparcament, per què? Pues perquè el pàrquing no té ascensor. I jo què vol que li digui? O sigui, si baixo, després com surto? Perquè és un 20% les places de pàrquing. Les rampes dels pàrquings són del 20%. O inclús més, veritat, eh? Algunes més. Bé, endavant. Sí, bueno, esto es un hospital sin comentarios, ¿no? O sigui, com poden fer la plaça de la Sarvada així? Es fa. I si surts pel carrer, anar a l'anterior, doncs clar, hi ha una vorera, o sigui, no pots quedar-te al mig. O sigui, has de tindre una mica de criteri, ¿vale? Vale. Bueno, les places reservades amb matrícula, però torno a insistir, veus aquesta, que clares que són? I con la raja, passa que tanta ratlla, que vols que et digui, no? Vale? Bueno, molt bé. Clar, aquesta, l'anterior. Ara imagina't que jo estaciono aquí, vale? Està malament aquesta plaça. Té una cosa divertida, perquè han posat una cadira i o un senyor molt gordo o una xica embarazada, no ho sé, vale? Però, clar, jo necessito el metro 20, te'n recordes que fa la cadira? Aleshores, si estaciono, com surto? Suposant que surti, si a l'altre cotxe estaciona un pèl més, ja no puc entrar. Per això, quan feu les places reservades, teniu que pensar que nosaltres sortim de costat. Hi ha alguns que entren i surt per darrere. Això significa que s'han buidat tot el cotxe perquè poden entrar en cadira per tot, com els taxis. ¿Vale? Hi ha gent que ho ha fet. Jo coneixia un senyor en camilla, fa molts anys, te'n recordes? El de l'ortopèdia. I el tio tenia un CX i se lo vació tot perquè ell conducia bocata rosa. Però uno en mi vida, en 40 anys que he vist esto. ¿Vale? Bocata rosa. I es va casar també diverses vegades, a més a més. Ah, ho tenia l'ortopèdia. I buena. Bueno, esto también está mal. O sigui, tu aparques i aparques, però no hi ha espai al mig. Aleshores, no està bé. O sigui, la senyalització necessita el metro 50. Ajuste razonable en metro 20. Però la norma diu metro 50 perquè jo puc entrar de cara o d'esquena perquè soy el conductor o soy el acompañante, no soy tonto, però puc entrar i sortir, però necessito que no m'aparqui ningú, sisplau. ¿Vale? Bueno, muchas plazas. Veus aquesta? Mira, té més anys que Matusalén aquesta foto, però veus, han posat el letrero a la vista del conductor. És que has vist? I està en el jardí.
i la rampeta, però està, vale? I aquestes, has vist la divertida? La rampa del mig, sí, però les altres per què serveixen si està el cotxe? ¿Para qué servirá? ¿Para chocar con el plafón del coche? Es que no tiene sentido, ¿no? Va. Res. Al món hi ha coses que no m'agraden, o sigui, això a mi no m'agrada, tira enrere. O sigui, que facis, ocupis part de la vorera fastiguejant a tothom per culpa de que aquest senyor... O sigui, no. No, aquesta plaça no ha d'estar aquí, ha d'estar en un altre lloc o pensar. Vale? Això és la Goodman. Veus la Goodman? Però la Goodman què fa? L'ajunta, però sempre hi ha espai per un costat. Entonces, si sales per un lado, o marxa enrere, o claro, esto es el listo, ¿vale? ¿Has visto? I esta m'encanta. No hi ha vorada. O sigui, la calçada puja. Això és la Fira de Barcelona. Quan vagis a la Fira, el que passa és que falten jardineres, però si no sempre hi ha un imbècil que i se metió dentro, ¿vale? Però està molt bé, o sigui, no hi ha vorada, és que la calçada puja i les places són una mica inclinades, bueno, pues te vas un pelín, tio, què passa? Això està bé. No és habitual, ¿vale? Bé, les rampes, esto es Andorra, o sea, tu te crees cuando vayas a Andorra se han gastado un dinero y esto para qué sirve? Para bajar a toda velocidad, ¿no? Porque subir esto, o sea, ni loco, ¿vale? No, ho han fet perquè són rampes que no són accessibles. Ah, vale, si no són accessibles. Para patinaje artístico, ¿no? Está claro. Bé, pues mira, veus, això és una manera, els àgils, ho fem així. Berlín. Sí, sí, esto es Berlín. El muro de Berlín. Quan vagis a Berlín, no li parlis del muro, eh? No volen sentir parlar. Però hi havia una exposició. Nevava, que raro. Oye, y una rampa per ir a l'exposició en Berlín. Bueno, i aquí també, però sense passar mans. Has vist la diferència? ¿Vale? Perquè, clar, aquí... Ah! No t'he vist. ¿Vale? Bueno, ascensors de vidre, la porta de vidre, dice, ¿por qué? ¿Te has quedado encerrado? Dice, sí, hola, pero te veo. Y se acabó la claustrofobia. Y en lengua de signos, oye, ¿me vienes a buscar o te digo otra cosa? ¿Vale? Eso es una palabrota que luego te lo diré. ¿Vale? Puigcerdà, es el municipi dels ascensors, es al·lucinant. Té ascensors per tot arreu. I qui ho fa servir? Tothom. Jo també. Per què? Perquè són de 6 persones. Lisboa, també. Monumento al patrimonio. I comuniquen barrios. I aquesta és boníssima. El carrer Alcántara, quan aneu a Barcelona, busca'l, allà per la zona de la Vall d'Hebron, 300 escalones seguidos per ir a tu casa. Bé, bueno, 287. I els pobres gent, jo vull sortir del carrer. 287 escalones i luego tengo que subir dos. Entonces, ponemos unas rampas mecánicas. No, escaleras mecánicas. Ah, però és que la Noelia i jo nos veíamos i ara me pones la escalera mecànica i ja no veo a la Noelia. Ah, pues pondremos rampas. No me caben. Entonces, ¿qué hacemos? Ah, ponemos ascensores, pasarelas. Noelia, hola, te paso por debajo. ¿Y vale lo mismo? Sí. Y atentos, atentos. Atentos, sí, preu similar, ¿eh? Ah, pues mira, se ha hecho. ¿Qué ha pasado con los del tercer piso? Que ahora van vestidos, claro. Porque claro, ¿m'entens? Les han puesto vegetación, un poquito les han dado gratis las cortinas, però ha sortit guanyant tothom, perquè clar, a casa seva, cony, ara va, hòstia, què tal, el tercero, vale. Però funciona, tu, és que aquest barri ha guanyat un munt de diners, perquè ara les cases es venen, abans, jo te voy a comprar una casa 400, o sea, no, és que jo vivo, bueno, pues coges y luego te monto una máquina, bueno, pero bajas a tu casa, vale. Bueno, i això que és un mirador de narices, vale, sí, estupendo.
Obres, estem acabant. Oh, és que tinc ampli a la vorera i han fet obres. Si es pot, has de fer un recorregut alternatiu. Si es pot, ¿vale? Per exemple, això jo diria que és Lleida, me parece recordar. Esto es Portugal, te lo juro, esto es Portugal, ¿vale? Una ciutat del nord, jo no sé si a Berlín o algo, has vist? Inclús amb sostre, ¿vale? Les xapes estas, oye, funcionen, tu, escolta, pum, bueno, funcionen, ¿vale? Tenen que estar il·luminades, perquè la gent va despistada, hi ha forats, has d'il·luminar, poc, però il·luminar, ¿vale? ¿Vale? Endavant, i esto es lo que hay que hacer. I protegir de que la roba, o que no et facis mal, amb els tacos de les andamiatges que estan, ¿vale? Hi ha maneres de fer-ho, i hi ha una ordenança que es va fer a l'Ajuntament expressament per andamiatges d'això, ¿vale? I sempre té que haver-hi el 220x90. 220. Ara, m'han fet ara una cosa molt, molt forta, que això és just al despatx, tinc a la plaça, jo tinc al carrer la plaça del despatx, i clar, jo surto per la calçada, no? Més una vegada paren els cotxes perquè tenen miedo, perquè passes, home, que passes. Però per la vorera m'han fet l'andamiatge i aleshores al posar l'andamiatge ara ja no puc sortir. Aleshores, una idea que se'm va ocorrir, no l'he hecho todavía, no l'he dicho, és que aquest andamiatge, aquesta barra, no la posin perquè jo pugui sortir. Entens? Perquè la plaça és meva, està al carrer, però és meva, és la meva matrícula. Les places amb matrícula són de la matrícula i ningú més. ¿Vale? Passa que ara tothom sap que jo estic aquí i no estic allà. ¿Sabes? ¿Sabes otro chiste malo? Los que vamos en silla de ruedas y tenemos plaza de aparcamiento en la calle somos muy famosos. Perquè tothom sap a quina hora arribes i a quina hora marxes. I si la dona que entra al cotxe és la teva o és altra? ¿Qué te piensas? ¡Lo saben todo! O sí, a mi m'han pujat camioners, oiga, ¿cuándo se va? Que te... Oiga, hosti, ¿qué va? És així, eh? És la pera. Sí, dos minuts. No? Endavant. El no és el despistado, eres ciego, no? Pues va, pues tonto, ¿vale? Despistado, ¿vale? Puigcerdà, perdó, és que con canto de punxa, home, no fotis, tio, o sea, i los niños pequeños, o sea, fes-me un... Falta... Són tonteries, però no ho són. O sigui, fixeu-vos que tota l'estona... O sigui, tu creus que a Barcelona em posen això i què has de... Qui em ve la letra d'aquesta? Jo, és que, xico, això no hi ha qui no vea, ¿vale? O sigui, vols fer-me un rètol com el de senyalètica aquest que ha posat accessibilitat universal? Bueno, ¿vale? M'encanten els planos sense graó que jo pugui llegir i tocar. Sí. Ara os diré una tarjeta muy chula que tengo. Ah, tiene braille y habla. Ah, yo tengo una tarjeta que habla. Sí, tiene QR. Y sales aquí. Y dice, Robi Abeleta, arquitecto, bla, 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 bla. Y se puede escribir por detrás. Vende, ¿eh? Pues hacerlo en las etiquetas de los locales comerciales. Más QRs al mundo mundial. Esto se pensó para el ciego y ahora todo el mundo lo quiere, ¿vale? Vale un poquito más, ¿no? Es cuestión de dar muchas. Vía de evacuación, B. Vía de evacuación. Yo estoy fent la tesis doctoral de això. Encara a la meva edat estic fent la tesis doctoral. Porque lo de la zona del rescate, esto que es un cachondeo, ¿no? O sigui, jo estic en un edifici, imagina't amb aquest ajuntament i pujat a l'ascensor i hi ha un incendi. Això no és urbanisme, eh? Això és que em dóna la gana. Què hacen? Te paran l'ascensor. Ah, i jo què faig? I el jefe? Nosotros tenemos que ir a la zona de rescate. I això què és? Pues se supone que hay una zona pintada amb una cadira i un interfono o videoportero dient estic aquí, vine'm a buscar, ¿vale? I això és normativa. Per què? Perquè l'ideal seria que els ascensors estiguessin sectoritzats.
perquè es pogués utilitzar l'ascensor perquè el fum i el foc no entra. Però això encara costa. Però comencen a haver-hi ascensors sectoritzats que aleshores, al canviar la pressió de l'aire, aquella zona, tu entres, però el fum i el foc no entren. Això és una plus del plus, ¿vale? Sí, ja està? Vale. Vámonos a los baños, que hay el cambiador inclusivo, pero yo voy al cambiador accesible, ¿vale? Vamos a la caseta. Això és molt divertit. Jo pujo, abro la porta cap a fora, me caigo, se vuelve a cerrar la puerta y así me tiro media hora. Molt fort, eh? I esto se vende, eh? Después, el policlín o el policlón o el policlún, no me lo pongas al sol porque es que, tío, o sea, tú sabes lo que es estar aquí dentro, esto es un horno, pero, o sea, no, y luego, y bueno, d'acord, hem aconseguit obrir la porta, entonces, ¿qué es? Es frontal, o sea, te bañas, o sea, porque yo me paso de lado, yo no me aguanto, això es ven, eh? I esto en la palanquita, sí, però, o sigui, no pot ser, t'has de passar de costat, que nosaltres no caminem, et passes de costat, vale? Bueno, o sigui, no, tot això, no, vale? I aquesta, mira, aquesta era de costat, has vist? O sigui, tu tens que posar-te, en aquest cas, paral·lel al vàter, et passes per arrossegar-te, bueno, és complicat, però, bueno. Mira-la, ah, esta està millor, eh? Y el váter parece que esté a 45. Ah, vale. Ahora las barras están un poco lejos, ¿eh? ¿Vale? ¿Las has visto? Bueno. Nosaltres també hem treballat assessorant a empreses i jo li vaig dir, és otro ajuste razonable, no cal fer el gir fora, o sigui, no soy tonto, lo hago fuera, o sea, giro y entro marcha fuera, entro marcha dentro y ya está. Entonces el váter, en vez de estar así, lo haces así, es accesible y así no. O sí, estic fart. Que la bajada que lleva la toque, el váter está así, está por si lo giras, ahora funciona, es así. Así, para. Molt bé, i per acabar, hi ha un regalo. Els váters al costat de la porta. No hay giro. No hay giro. Ahí está el váter. ¿Tú qué vas? ¿De izquierdas o de derechas? ¿Te mola? ¿Eh? ¿Vas a hacer váteres de izquierdas o de derechas? O sea, me lavo las manos, mira, ¿eh?
partir d'avui els establiments de bars i restaurants, el bany tindrà la norma de que no sigui un paret cert. I el que la faci, patar molt bé. Però jo estic parlant de bars nous, eh? Sí, ja, però és que no han vingut a classe. O sigui, tu estàs aquí i ell no ha anat. I aleshores ell veu la seva necessitat que és on poso perquè em falta. I com aquí són quatre cadires, doncs pues, és la seva. Ja ho sé, que porto la seva. A veure, jo insisteixo, els ajuntaments poden demanar més del que diu la norma i poden demanar coses que, per exemple, ja és una mica més de que aquests bancs... A veure, el canvi d'inclusió ha d'estar tancat. Per què ha d'estar tancat? Perquè l'Espanya, si no, seria un francès, no? La camillita, però nosaltres, jo ho proposaria, o sigui, ara li he dit coses que li han agradat, no? Perquè el bater d'izquierda i el bater de derecha. I si tu has trobat, pruebas, no? Però el bater al costat de la porta i facilites. Aleshores, això és un ajuste razonable? Sí. Està la norma de ajuste razonable? Sí. Ho vaig fer jo? Sí. Vale. Però, és que me piden, vale, tu cumple, però fes més que potser no tinguin tanta confortabilitat però que pugui anar. Perquè si no, has de posar una ordre o fer més. Sí, per què no es poden fer hotels, que ara de nou no recomano, però ara, a part dels 50, farem hotels de Covid. O hotels d'entreixutir. Perquè jo em trobo que a vegades vaig a un hotel que l'habitació adaptada està ocupada. I en resulta, ai, no passo per 2 centímetres, coi, pues si són 2 centímetres, hola, hòstia, que són los sonadors. Amb més portes de 80, i se acabó el problema. És que és bestial, o sigui, clic, portes a 80, hemos cambiado el mundo. Hemos cambiado el mundo, vale? I feu cas a la senyora, o sigui, omple d'emmagatzem el vàter petitet, o és que en el gran de cabem més. Clar, però és un tema de mentalitat. Solució, pa, si hi ha una ordenança o el que el consideri, jo aquí, escolta, jo he vingut a ajudar a que Cardedeu amb temes d'urbanisme, jo he arribat i la primera impressió que he tingut és bé, voleres? He venit de noche, eh? Pues, con la cola que m'encontrava en tota la... Déu n'hi do, joder. Però, dic no que no havia voleres, o sigui, l'entrada a Cardedeu, això és important. O sigui, teniu... I disculpa, estar a la tarda, però... Les entrades, tot està... Entrada, vende. Coño, ¿dónde? ¿Te acuerdas el Gil con Marbella? Vamos aquí. Que pintaba el muro. Y yo, mira, esto que está haciendo, ¿eh? Churradas. O, a eso de Extremadura, en vaya el jefe, el jardinero. Vende. O sea, ahora, tú entras a la sala, arribas al aeropuerto, entras a la sala y dices, es que esto, una autopista, todo rascacielos, tal. ¿Dónde? Impresiona, ¿no? O sea, entras. Doncs pues, amb petites coses, llavors, la imatge, l'accessibilitat és una marca. O sigui, penseu que posarem sentits als olors, als colors, les textures. Marca el paviment, marca el faral, marca. I què vas? I la gent li encanta la marca. La marca li encanta. Això ha d'estar aquí, a què no és. Vale, ja no es va. No es va. És un tema de civisme. No, sí, però la comunitat és a tots. Gràcies. Doncs moltes gràcies a tots.